A veure, la intenció és fer una radiografia ràpida, que molts de vosaltres ja la coneixeu, però una radiografia una mica ràpida d'on partim i després explicarem altres projectes. Però el primer que us volia mostrar, aquesta fotografia de Catalunya, que ja mostra tot el forestal que arribem a ser, però fixeu-vos que, a més de la serra litoral i prelitoral, on se concentra la major part de boscos. I mireu el paral·lelisme amb el que és la Catalunya freda. Això ja ens ho està dient tot. El primer de tot, què estem fent després de tants anys que estem caminant amb el tema de biomassa, que continuem comprant gasoil i gas, majoritàriament a dictadures, deixant de tenir riquesa en el propi territori i tornant d'alguna manera als orígens i ser sobirans en el tema energètic. Això ens ho mostra pràcticament tot. Com després veurem, no és que el tema de la biomassa sigui una solució per la gestió forestal, és la solució per moltes coses que després anirem veient. Passo molt ràpid, però això l'únic que mostra és que els boscos catalans no paren de créixer, especialment des de meitat del segle XIX, i això passa a tota Europa, a tot el continent, i a més ho està fent de manera bastant desaforada, sobretot a el que és l'Europa mediterrània, on no s'està fent gestió. Després ja veurem a quin nivell anem. Això, evidentment, passa quan hi ha la revolució industrial. Aquesta revolució industrial, que ara no ens replantejarem perquè això ja és passat i evidentment ens ha permès avançar moltíssim, però justament, i una de les coses que més ens ha permès és recuperar els boscos, dit sigui de pas. Però a Pirineu ens va suposar despoblament, una energia barata, i al món forestal l'energia barata sempre li ha anat malament, perquè significava deixar de tenir una sèrie de treballs i d'ingressos. Però bé, sí que sobretot el que ha provocat és les emissions i la situació en la que ens trobem i que per tant hem de revertir. No us passo perquè això ja està més que manit, com evoluciona el nostre Pirineu en quatre fotografies, en zones que són molt properes d'aquí i que alguns que les tenien en el propi municipi. Això sí que m'interessa mostrar, sobretot aquestes dues xifres, com en 25 anys pràcticament el volum d'aquests boscos, el volum de fusta acumulat, pràcticament s'ha duplicat, en 25 anys. I ja centrant més en Pirineu, disculpeu que el Berguedà, el Ripollès i el Solsonès no queden del tot representats aquí. Tenim més estudiat de moment, però és una de les coses que hem de fer ara, tenim més estudiat el que és el Pirineu i Aran, però això ens mostra on tenim majors concentracions de fusta. La Vall d'Aran, per descomptat, que és un gran gegant en quant a acumulació de fusta, amb tot el que també representa. Coincidència també amb els parcs naturals, és on tenim també més concentració de fusta. És obvi, perquè també són espais forestals més valuosos, però també atenció, perquè és en la zona que menys s'està tallant i per tant més s'està acumulant. I aquesta mena de radiografia encara és més interessant perquè ens diu la fusta acumulada que pot servir per biomassa, la fusta que no utilitzarem per serra, la que va directament a trituració. I aquí ens mostra les possibilitats que podem tenir, sobretot l'Alt Urgell, que és l'altre gran gegant que concentra pràcticament quasi la meitat de la biomassa aèria de l'Alt Pirineu, però és que, a més, molt aprofitable, sense cap altra utilitat que no sigui fer energia. També tenim molt el que és la banda de Cerdanya i altres sectors. Però tot això ho tenim quantificat i sabem fins on podem arribar. Fins al punt que comarca per comarca, en aquests sectors de l'Alt Pirineu i Aran, doncs sabem les tones que a l'any poden sortir en zones accessibles. Per això que la Vall d'Aran no se quedi amb aquesta xifra, perquè la Vall d'Aran ja compta amb un cable telefèric que pot duplicar
el que és la seva gestió. Però mireu, a nivell de biomassa sabem, grosso modo, sabem el que pot donar de si i serra. Evidentment, aquests pobles el que puguin utilitzar per serra no l'utilitzaran per cremar. Ho dic pel principi de cascada que ens està exigint la Unió Europea i que tenim també molt clar a Pirineu. El que passa és que sí que li hem de donar una utilitat a la fusta de serra que no sigui per palet, que és el més cutre que es pot fer amb serra. El que hem de fer és apostar per la construcció en fusta i donar exemple a les administracions locals, sobretot de Pirineu, de fer ja tota la construcció, tot el que és vivenda social en fusta. Això ja ho podem fer. Podem fer i tenim exemples de licitacions i d'edificacions que ja s'han fet en fusta de Pirineu. Fixeu-vos també en aquesta xifra, 188.000 tones a l'any de zones accessibles que es poden produir de forma sostenible. Sabeu aquest any el que ha sortit subhastat de fusta de boscos públics per tot l'any? 18.000 tones. En lloc de 188.000, 18.000, un 10%. I aquí, en aquestes 188.000 tones, no compten el Berguedà, ni el Ripollès, ni el Solsonès. Per tant, imagineu que lluny que estem d'arribar a una sostenibilitat. Tota aquesta concentració de biomassa, evidentment, té conseqüències. Bueno, això també era com una radiografia d'un poble que hem treballat més, que és el poble de Soriguera, com està ara d'arbrat, com estava en l'any 56... Això ja m'ha tornat a encallar. Com ho has fet abans, Xesqua? Ah, què ho hem de fer? D'aquell paisatge, com hem passat aquest, que pràcticament, mireu l'únic que queda de cultiu, que és el groc, no el taronja, el groc, i el verd, que són pastures. Però tenim ja eines per modelitzar amb l'ús actual del territori, modelitzar què ens trobarem a l'any 50 amb aquests boscos. I la tendència, fixeu-vos, és el que estava obert serà matoll, que és el color taronja, i de cultiu només queden fons de valls. Per tant, el tancament de tots els ecosistemes a nivell de Pirineu és galopant en totes les conseqüències que suposa. A nivell d'aigua, sí que volia fer un esment que estem tenint problemes d'aigua, no cal fer massa esment, però que en bona part, i això no ho sap la gent, no és pel canvi climàtic, és pel canvi d'ús del territori, i especialment al Pirineu, que s'ha arbrat tant que ja hem perdut pràcticament un 30% de captació d'aigua blava. Això, l'única manera de revertir-lo és tornar a utilitzar el territori, fer gestió forestal, recuperar pastures, tornar a el que serien les activitats tradicionals, que a més són molt necessàries per tenir un autoabastiment de carn de qualitat i de fusta també de proximitat. Clar, a nivell de vulnerabilitat ens estem trobant boscos, jo aquí, desbocats, passats de rosca, amb totes les conseqüències que tenen a nivell de biodiversitat, a nivell d'incendis, a nivell de malalties i de plagues, a molts nivells, i que a més se troben que són boscos fora de rang. Què vol dir això? Pues que els boscos que estem gestionant ara i que es van generar fa 50, 80 o 100 anys tenien un clima diferent. Per tant, amb el clima nou, o els comencem a renovar, que és l'única manera que tenen d'adaptar-lo, que la planta jove que surt ja sigui aclimatada al nou clima, perquè si no tenim boscos fòssils que no aguantaran, i la natura, quan una cosa no l'aguanta, se'n desprèn. Això voldrà dir malalties o incendis. Això són boscos d'aquí propers, això és Maranges. Masses joves que si no fas alguna intervenció, i aquí la intervenció, clar, posant diners a Europa, a la Generalitat, pots fer-ho, però també podries fer aprofitant-lo per biomassa. Dissortadament, Maranges encara no té caldera, és dels pocs pobles de Cerdanya que no té calderes, però bueno, li passa a Bellver, que sí que les utilitza. Això és Bellver, que això és un esclafit, però que lògicament allà on el bosc és estable aquestes coses no passen tant. Clar, en aquest cas,
quan ens decidim a fer intervencions, això té una cadència, un temps que no és ràpid. Per tant, quan abans ho comencem a fer, molt millor. Què poso després? Minimitzar pèrdues, perquè jo sóc de l'opinió que tindrem desastres, i desastres importants, ja sigui a nivell de malalties, ja els comencem a tenir a algunes zones de Catalunya, ja sigui a nivell d'incendis, que també els tindrem a Catalunya, i els GRAF ja fa anys que ens estan advertint. És de la zona que més els preocupa als GRAF, al Pirineu. I com que sé que tindrem pèrdues, doncs com a mínim apunto, com el que està en una guerra que ja sap que tindrà un enemic. Mirem de minimitzar la desfeta, perquè clarament la tindrem. En algun cas ja ho hem tingut, mortandats totals en alguna zona, en aquest cas és el Solsonès, sequera o mortatat d'arbres, i els incendis que els darrers anys a Catalunya estem tenint una sort increïble. No ho sabem, no ho sabem prou. Bueno, a nivell de silvicultura coneixem, Europa és el bressol de la silvicultura de tot el món, és on millor silvicultura es practica, en sabem fer silvicultura, l'únic que necessitem és, i sabem planificar, això és una planificació justament d'una muntanya de Bellver, sabem fer aprofitaments que siguin sostenibles i no s'ha d'escandalitzar la població quan vegi coses d'aquestes. És l'única manera de que el bosc a la llarga pugui aguantar, que els fem útils i que els fem, a més, resilients a el que els està venint a sobre. I hem de recuperar pastures sense embuts, sense problemes i de manera decidida. I això significa que ha de tenir, hi ha d'haver ramaderia al darrere. Però quan un forestal, un ajuntament o un gestor es planteja davant del projecte d'ordenació, com comentava la Roser, què s'ha de fer, ens trobem en situacions diferents. I per això mostro ara la necessitat de la biomassa per la gestió forestal. En un bosc que és vell, que és gran, això passaria sobretot en les zones d'Uncinata, que són els Pinegre, que són els primers que es van generar en les zones més altes, són els primers que vam deixar tranquils, aquests ja passen els 100 anys. Aquí, quan has de començar a pensar en la regeneració, has d'obrir espais, la fusta que et surt és una fusta de serra, que és el verd, una fusta de palet, de serra de qualitat, és el verd, de fusta més mediocre, que és el color vermell, i després el color groc, que seria fusta de trituració, que no serveix per res més. Però després tenim molta superfície conquerida pel bosc en els últims 80 anys, que això afecta més al pirroig, especialment més al pirroig. I aquí, clar, ja trobem molta més fusta mediocre i també més fusta que hauria d'anar a trituració i menys qualitat de fusta de serra. I en el que s'ha regenerat més posteriorment, 20, 30, 40 anys, és que ja majoritàriament tot ha d'anar a trituració, no serveix per res més. És per això que ja ens vam plantejar al començament dels 2000 que havíem de tirar-nos cap a la biomassa com a última solució. Catalunya no té papereres, per desgràcia. Catalunya no té fàbriques de taulell. S'ha generat una a Tortosa, però que al Pirineu no li servirà. Per tant, o fem biomassa per ús tèrmic, o si no, no podrem alinear l'economia amb els tractaments que necessiten aquests boscos. I torno a dir, sabem perfectament, els gestors forestals poden saber perfectament, en color marró, doncs és la fusta, diguéssim, que sortiria, les quantitats que sortirien de regeneració, en verd fosc el que serien les acalides mixtes i el que és verd més clar el que seria no comercial. Per tant, això sabem el que és sostenibilitat i fins on podem arribar amb l'ús de la biomassa. Quin problema tenim? Pues que en totes aquestes cadenes de valor que tenim a Catalunya, el que se'n va a serra pràcticament serà, al final tenim 1 milió de tones, que és el que estem produint des de fa bastants anys, estem estancats, el bosc creix 3 milions, més de 3 milions, i només som capaços de generar 1 milió. Això és un problema serio. Però bueno, el següent problema és que el 25%, només el 25%, se'n va a fer algo amb serra o algo que acumuli el carboni. El 75% s'hauria d'anar a trituració per tota una sèrie de motius, però no tenim fàbriques de conglomerat, no tenim fàbriques de paper, doncs per tant estem parlant de 750.000 tones que s'han d'anar a energia, sí o sí, tal com estem ara.
aquí surten una mica les quantitats que us comentava. En producte elaborat per indústria són aquests 250.000 més o menys o 300.000 tones, no arriba. Bueno, aquí parlen de metres cúbics, els metres cúbics i les tones verdes els equiparem habitualment perquè és una densitat molt propera a 1. I en canvi, els subproductes d'aquestes fàbriques més l'estella que ja es treu directament en tronc de bosc per fer trituració, com la llenya, al final són 750.000 tones que ja dic se'n van cap a un subproducte. Això també ens ho hem de fer mirar. Un país que el 75% de la seva producció se'n va a trituració és que al llarg de la història no hem fet bé les coses. Tenim uns boscos que s'han de millorar i que no ho estem fent i tenim molt endarreriment en fer això. Val, la bioeconomia. Jo sempre dic que els que som veterans que sempre estàvem esperant l'oportunitat perquè la fusta sempre anava tirada de preu, igual que els vedells, igual que la llet, igual que moltes coses. Justament, haver de fer front al canvi climàtic dona l'oportunitat que estava esperant el sector forestal i el món rural. Perquè és tornar a mirar el món rural com una solució i no deixar-lo abandonat com ho hem deixat durant tants anys. La bioeconomia bàsicament és tornar a recuperar els productes naturals renovables i de proximitat que tenim, ja sigui per energia, ja sigui per matèries primeres. Per tant, el territori torna a tenir el seu valor. I aquí, bueno, ho ha comentat algun dels ponents o dels intervinents anteriors, que la bioeconomia dona per molt. Però nosaltres a Pirineu no podem aspirar, tret de l'avet, a l'avet sí que podem fer fibra tèxtil i ja ho estem treballant perquè surt la millor viscosa, la millor seda artificial del món. Per tant, de la trituració de l'avet se'n poden treure productes interessants i nosaltres en el centre ja ho estem treballant. Aquest any ja estem fent fibra d'avet per substituir el que són les sedes. Però tot això a Pirineu segurament no té sentit. En altres zones de Catalunya que no s'han d'escalfar, allà sí que poden tenir sentit. I sobretot en el que més ens fixem, en la fusta de serra, és en la part de construcció. Com deia, hi ha com dues línies principals quan tu talles un bosc d'ús, el que se'n va cap a serra i el que se'n va cap a trituració. A Pirineu, i gràcies a que el govern en el seu moment ens va escoltar, es va incorporar en l'estratègia de Pirineu com havien d'apostar pel tema de construcció i pel tema de biomassa o de xarxes de calor, que és el que s'està desenvolupant. Només us explico, torno a l'exemple abans de Soriguera, d'aquell terme municipal. Si nosaltres planifiquéssim i fóssim capaços de revertir la situació d'abandonament en aquell poble, mireu les superfícies que hauríem de recuperar, que podríem recuperar, que tècnicament és factible, de cultius, de prats i pastures, de devesar determinats sectors i de prats. Aquest exercici no és un exercici simplement teòric, sinó que això ho hem fet també amb grafs, amb gent que toca el territori, amb ramaders, amb caçadors. Aquest és el plano que ens han dibuixat els grafs. Diu, si voleu evitar o reduir la desgràcia d'un gran incendi forestal, aquest paisatge l'hauríeu de trencar d'aquesta manera, aprofitant els cultius, el que és de groc, aprofitant els adevessaments, que tenien color vermell, en color verd, aprofitant les pastures, recuperar les pastures bones, antigues, i és el que hem fet. Ens van dibuixar això i a partir d'això, bueno, també el tipus de silvicultura que s'hauria de realitzar per generar els millors serveis ecosistèmics i la fotografia final que ens surt d'aquell paisatge que abans era tot verd i taronja, doncs com ja s'ha pogut trencar. Jo crec que això també és molt important. A nivell d'aigua, què ens diu aquest model que hem elaborat? Si fem gestió en aquesta zona, el color blau és que aconsegueixes més aigua en els embassaments, en les rieres. Si fem gestió, el 50 ho tindríem així. Si no fem gestió, mireu com ha baixat els colors blau fosc. Aquí estem parlant de 4 hectòmetres a l'any en un poble, 4 hectòmetres. L'embassament d'Oliana són 60 hectòmetres. Parlem d'un poble d'un any. Per què s'estan quedant, entre altres coses, els embassaments secs? Perquè no plou? Sí.
però també perquè molta aigua la necessiten els arbres per viure, perquè en tenim molts, masses. A nivell de combustible, si fem gestió, aquesta és la radiografia del combustible que tenim aquí acumulat, si fem gestió. Si no la fem, tenim aquest. Evidentment, en un incendi de sisena generació, aquí passarà de punta a punta aquest terme municipal sense cap mena de contemplació. I això també és una referència a una iniciativa que, com que aprofito que està també l'alcaldessa de Martinet, que estem plantejant amb la Generalitat de fer paisatges resilients, a Camprodon també s'està plantejant, a la Vall d'Aran en el futur, com generar aquelles radiografies que heu vist per imaginar el paisatge de futur que sigui resilient. Clar, tot això es pot fer, bueno, i això és un resum del final de les avantatges de fer o de no fer. En el tema d'aigua, de no fer, pues trobar-nos, pues mireu, la tendència de futur era 55 hectòmetres i si fem gestió 61 hectòmetres, una diferència de 6 hectòmetres. A nivell d'activitat agrària i ramadera, la producció de tenir pues, aquesta producció a tenir l'altra, un 22 o un 30% més d'abastiment de productes, que no és poc, Catalunya només té un 50% d'abastiment i som una potència agroalimentària. Doncs només tenim el 50% d'aliments. Per això quan en el plàter es parla de zones que són aptes per cultiu, a mi se'm posa la pell de gallina. I les zones de cultiu de cap manera les haurien de dedicar a plaques. Tenim zones de bosc de poca producció, tenim zones que hem de trencar el bosc, que podia anar molt bé, tenim zones no productives que allà sí que tenim hectàrees. El tema de combustible, doncs com se redueix també la quantitat de combustible que hi ha... Bueno, el tema de biodiversitat, hi ha indicadors de biodiversitat que fent gestió baixen, per exemple, biomassa de fusta, o sigui, biomassa en fusta morta, lògicament, perquè si fas gestió no tens tanta fusta morta, però en canvi els altres es milloren, coeficients de variació, índex de biodiversitat, inclús volums d'arbres grans. Si fas una bona gestió, tens arbres grans. I si fas una gestió a l'Ajuntament o al propietari que vol fer una gestió per tenir arbres de més valor i tiraria cap a volums, arbres de volum, al final també estàs incrementant l'estètica, la resistència i el nombre d'arbres grans en aquell bosc. Bueno, la conclusió, abans de deixar-li al Xesco la paraula, la conclusió que el tema, la utilització de la biomassa per usos tèrmics no és una solució, és la solució, que sabem que anem per bon camí perquè ja l'estem practicant des del 2004-2005. Recordo que en aquestes primeres passes no teníem estelladores a Catalunya. La primera estelladora que va venir a estellar per Alp la van haver de portar d'Alsàcia. S'han fet passes, però passes molt segures, tan segures que aquests pobles han continuat incrementant i que volen fer el pas cap a les xarxes ja complertes per escalfar pobles sencers. I una última, com tot apunta, el 2040 haurem de tancar les aixetes de gasoil i de gas. Això són 15 anys, el temps que tenim per reaccionar. Per tant, quina altra solució que no sigui la biomassa per usos tèrmics tenim per escalfar aquests nuclis? Vale, això era la meva exposició i ara li deixo la paraula al Xesco. Xesco, aquí el coneixeu perquè ha estat alcalde, però abans havia estat un treballador forestal que havia treballat amb mi, un enginyer forestal que havia fet projectes d'ordenació, un enginyer forestal que havia treballat amb els ajuntaments de Cerdanya per plantejar subvencions. Després ha fet un itinerari polític, que a més és una de les coses que més valorem, perquè en la política local, sobretot, s'aprèn moltíssim. És un màster en el qual s'aprèn molt. Ara el tenim fitxat al centre, justament per dinamitzar aquests treballs de xarxes de calor que en tenim per bastants anys. Moltes gràcies, Paco. Sí, vull dir, he estat polític, però també el meu és això, l'enginyeria forestal. De fet, amb tot el que s'ha parlat, tenim clar doncs, que la gestió forestal és una necessitat, que l'hem de practicar, i aquí Pirineu, a més, doncs, és un recurs que tenim a prop de casa, a tocar de casa.
què ens passa amb la gestió forestal? Que tenim aquest producte, que és la biomassa, aquesta qualitat que aniria a trituració, que no tenim doncs, grans centres de consum pròxims, les indústries estan lluny. I en canvi, vull dir, coincideix també el Pirineu amb la zona més freda de Catalunya. Aquest plànol que indica doncs, és justament les hores de calefacció que coincideixen doncs, amb el que és l'Alt Pirineu i Aran i amb el que és el Pirineu, amb el Solsonès, Berguedà i Ripollès. Amb això neix el projecte de xarxes de calor sostenible al Pirineu. Això surt del Centre Tecnològic Forestal, de la mà també de la Direcció General de Polítiques de Muntanya, anteriorment amb la Roser i actualment amb el Carlos i amb els seus equips, perquè justament amb l'estratègia Pirineu es veu que és una acció clau el fet de la gestió forestal i l'aprofitament en proximitat d'aquest recurs, que és el que dèiem. O sigui, no té sentit que aquest recurs forestal el anem a consumir a molta distància, perquè justament hi ha per l'eficiència econòmica i que a més doncs, la petjada de carboni augmenta. Per tant, el recurs l'hem de consumir en proximitat. Per tant, l'àmbit territorial del projecte és el Pirineu, o sigui, les cinc comarques de l'Alt Pirineu i Aran i les tres de Ripollès, Solsonès i Berguedà, justament això, perquè estan alineades amb l'estratègia Pirineu, sobretot per la necessitat de calefacció que tenen aquestes comarques, o sigui, que és la Catalunya freda, també per una peculiaritat que tenim al Pirineu, que són els boscos de titularitat municipal. Per tant, també és un recurs que tenen els nostres municipis que s'ha d'aprofitar aquest patrimoni i tenir els boscos sense gestió, a part de tots els problemes que ens poden ocasionar doncs, de pèrdua de vitalitat, dels boscos desbocats, incendis i tot plegat, també és una responsabilitat, al meu entendre, no aprofitar aquell recurs que tenim al costat de casa. I a més, doncs, també per la falta de gestió de molts anys, aquests boscos, com ha quedat clar amb les diapositives del Paco, hi ha una fracció molt important que ha d'anar a trituració i per tant de biomassa forestal. Per tant, l'àmbit territorial el tenim clar. Amb el projecte hem fet una... la voluntat és anar a desplegar aquestes xarxes de calor. Hem seleccionat o hem aplicat uns criteris que ens han donat una vintena de poblacions del Pirineu repartides entre totes les comarques, que el que hem mirat doncs, aquells municipis que ja fa temps que estan apostant per la biomassa, també municipis que són productors, que tenen el recurs, o sigui que són grans productors, i també municipis que es poden ser doncs, molt consumidors per juntar. Aquí poso uns quants exemples, vull dir, aquest és el dipòsit d'Estella actual de Bellver, que Martinet, Montellà i Martinet el té igual, però Martinet, i diferents calderes que ja estan en actiu, com és la de la Seu, una de la Seu perquè en té diverses, Llavorsí o la de Viella. En aquests municipis vam impulsar, conjuntament amb el FOCAT, l'ACM i també el Diplocat, un viatge al juny que vam anar a visitar, en aquest cas, doncs, xarxes de calor al Sud-Tirol, que l'objectiu primordial del viatge era que justament els representants electes del Pirineu veiessin, com a d'altres llocs que poden ser similars, és una regió de muntanya, doncs ja estaven aplicant aquestes tecnologies i la veritat és que ens van 15 anys per davant i allà tenen xarxes de calor doncs, que ja estan plenament operatives. En aquest viatge crec que també va ser molt enriquidor que vam poder veure diferents tipus de xarxes de calor, des de molt grans. Aquesta, per exemple, va ser l'última, és una central de biomassa que van promoure els propietaris forestals, van fer una cooperativa i a partir d'aquí la cooperativa doncs, va anar creixent amb la ciutadania, amb l'Ajuntament i la producció, la veritat és que era molt alta. Aquesta també l'he posat perquè era un altre model. Aquí era una empresa pública que havien creat diferents ajuntaments, s'havien ajuntat i havien creat aquesta empresa pública, creant també una gran xarxa de calor que vestia diferents poblacions. De fet, és la xarxa més gran que vam veure.
I també, vull dir, d'altres de més petites. Aquesta xarxa era un altre model de gestió, en aquest cas una caldera municipal que havia externalitzat el servei amb una empresa de serveis energètics, una caldera d'unes dimensions més reduïdes que abastia el que era l'Ajuntament i també doncs, uns quants habitatges de la població i que a més ara preveien d'ampliar. També crec que això és important de cara als projectes que hi puguin haver, que a vegades doncs, no cal pensar a molt enllà, sinó començar i que sigui un projecte escalable i que per tant pugui anar creixent en funció de les necessitats de la ciutadania. I també destaco aquesta perquè aquesta és una caldera que vam anar a visitar, va ser una caldera finançada al 100% amb fons públics, però la vam anar a veure també com un exemple del que no s'ha de fer. Era una caldera que veieu, bueno, no el veieu al poble perquè està més lluny, i justament aquest és el problema d'aquest projecte, que la distància des del punt de producció fins al punt de consum era tan elevat que l'eficiència de la xarxa en aquest cas es perdia. I justament els exemples que vam veure ens recomanaven que justament els punts de producció doncs, siguin en punts cèntrics per optimitzar tot l'eficiència del circuit. En aquest projecte els objectius que ens hem marcat són aquests, és promoure la instal·lació de xarxes de calor de biomassa a les comarques del Pirineu, perquè és el que diem, eh? Vull dir, som la Catalunya freda, és on tenim el recurs, per tant és on té el sentit d'augmentar aquest consum de biomassa i no està important combustibles fòssils com estem fent actualment doncs d'altres països i que els beneficis no se'ns escapen per tot arreu. Vull dir, se'ns escapen, no es queden en el territori. Hem de reduir aquesta dependència d'energia fòssil, la Roser abans ho esmentava, la ser independents o tenir una sobirania energètica. També crear oportunitats d'ocupació local mitjançant la construcció, operació i manteniment d'aquestes xarxes de calor. També remarcar que només actualment ja hi ha exemples d'aquesta generació de llocs de treball, com hem vist al Berguedà, com a Bellver, que té una brigada pròpia. També, per exemple, avui ens acompanyen companys d'Integra Pirineus, que també amb una empresa d'inserció social dedicada als treballs forestals subministren a Estella. Per tant, aquí hi ha tota una economia circular que es pot generar i que s'està generant al voltant dels treballs forestals i la utilització de la biomassa, que és aquesta economia circular que és la que volem, que és l'exemple que abans el Jordi doncs, també parlava de Gussing, que és la meta de l'economia circular de que tot s'aprofiten els recursos del territori i els beneficis es queden al territori. I justament, vull dir, nosaltres com a centre tecnològic el que impulsem les xarxes de calor, perquè creiem, perquè són una tecnologia, però al cap i a la fi el que necessitem és gestionar aquests boscos que tenim, impulsar aquesta gestió forestal sostenible que ho hem comentat moltes vegades, però jo fa 20 anys quan estudiava ja parlàvem de gestió forestal i 20 anys ara dius, hosti, no ha canviat, no necessitem la gestió forestal i jo crec que ara a més és urgent, o sigui, no ens podem estar esperant perquè també, vull dir, amb l'emergència del canvi climàtic doncs ja veiem el que tenim, el que ens ve sobre. I per tant optimitzar la logística de producció i subministrament de la biomassa. El projecte de xarxes de calor, o sigui, bàsicament és aquest estudi que hem realitzat d'experiències de xarxes de calor municipal en regions de muntanya a d'altres indrets d'Europa, com són Àustria, com és Itàlia, com és la zona alpina, és una zona exemplar. També mirar les possibilitats i condicions per a l'establiment de les xarxes de calor amb biomassa forestal al Pirineu. O sigui, aquí el que estem calculant és la disponibilitat de biomassa que tenim en aquestes comarques per confrontar-la també en el consum energètic amb calefacció i aigua calenta sanitària que tenim a les comarques per veure fins on podem arribar, perquè també som conscients de que en biomassa no podem arribar a tot arreu i que a més jo crec que el model híbrid justament és un bon model. Vam visitar justament una xarxa de calor on ens deien nosaltres la xarxa de calor l'engeguem a l'hivern i a l'estiu doncs parem la xarxa de calor
i hem subvencionat, hem ajudat a que els nostres usuaris tinguin plaques solars i amb bomba de calor, doncs els mesos que no necessiten la calefacció doncs funcionin d'aquesta manera. Doncs d'aquesta manera la xarxa de calor també és molt més eficient. Per tant, hem fet aquesta selecció d'aquesta vintena de municipis per fer aquestes proves pilot, que comptem aquest any doncs, ja redactar 10 avantprojectes, amb això estem treballant, i també un assessorament tècnic general per a les xarxes i els centres logístics d'Estella. Però clar, vull dir, el projecte no volem que acabi amb una diagnosi, amb uns projectes, no, nosaltres el que volem és que s'implantin aquestes xarxes de calor i per tant també veiem fonamental que hi hagi una col·laboració interadministrativa entre les diputacions, entre la Generalitat i els ajuntaments. I aquí a més hi afegiria que també creiem que és necessari també una participació privada, ja sigui tant dels ciutadans d'aquestes xarxes de calor o també d'empreses de serveis energètics que creiem que hi apostarien i aposten, aquesta és la veritat, perquè al final el que volem aconseguir doncs és que aquestes xarxes de calor siguin una realitat i que ho siguin no en un futur llunyà, sinó amb aquest futur pròxim que necessitem. I res més, jo crec que ho deixem aquí perquè la jornada, la veritat, és que ha sigut densa i ara crec que és el moment també d'obrir debat i preguntes i que puguem participar tots. Moltes gràcies. Volia preguntar si en la gestió, suposo que sí, però vaja, fins a quin punt, en la gestió, diguem-ne, dels boscos futura que hem de fer, podem fer l'adequació d'espècies per tal de que hi hagi una producció de fusta, que penso que és més rendible també que la... I en tot cas volia matisar que quan abans deia l'extensió de municipis molt petits que tenen una massa forestal molt grans, jo penso que poden alimentar les ciutats pròximes, per exemple, jo m'imagino que la base que té el mateix Seu d'Urgell és molt escassa o nul·la, no ho sé, per alimentar la seva pròpia ciutat, i en canvi és la més gran de totes les que hi ha aquí, però podríem baixar potser fins a Berga, Ripoll, per descomptat, i potser Manresa, no sé, per dir alguna cosa. O sigui, en aquests 50 quilòmetres que deu, 35, que jo m'he apuntat, 35-40, algú ha dit, no? Si podríem arribar al màxim en aquest sentit. Si em deixeu dir només una última cosa, jo sóc habitant del Baix Llobregat. El Baix Llobregat té el 50% de la superfície de boscos, té 480 quilòmetres quadrats, 840.000 habitants, 36% edificat, o diguem-ne tocat, i els 48, quasi 50% és boscos. I també tenim un problema de boscos, vull dir que també no sé com l'haurem de resoldre, que no donarà gaire de sí pels usos, diguem-ne, nostres, però que en tot cas sí que penso que s'hauria de gestionar també, com a mínim pel tema d'incendis o per aprofitaments també, encara que siguin marginals. Carles, vosaltres esteu situats en el major polvorí de la península Ibèrica. Si tu mires la cartografia de boscos de la península Ibèrica, bueno, treu Portugal, d'Espanya, i la fotografia nocturna de l'Estat, veuràs com hi ha coincidència, és la zona litoral al voltant de Barcelona. Allà, tu has dit, el 50% és urbanitzat i el 50% bosc, bastant abandonat en general. Allà també la biomassa té un paper molt important a fer, perquè també són boscos, i aquí els ajuntaments tenen, encara que no siguin propietaris, un paper fonamental també a fer, que és tenir, algun ja ho ha fet, com Begues, tenir calderes i poder ajudar als propietaris a consumir el producte que surti dels seus boscos i d'aquesta manera finançar el que no s'hi arriba. Dels 50 quilòmetres o 35 que s'ha dit és per un tema d'eficiència energètica, però jo ja t'avanço que comarques com Cerdanya li falta biomassa per escalfar-se totalment. Tot això és comptant, no tenint en compte la part d'eficiència en l'edificació, que aquí tenim moltes assignatures per fer. L'Alt Urgell se podrà escalfar totalment si vol amb biomassa perquè té molt de bosc, el mateix que li passa a la Vall d'Aran perquè té un gran creixement. Altres comarques s'ha de veure, per això ho hem d'estudiar, però
jo quan veig grans projectes industrials que pensen que del Pirineu vindrà biomassa, cuidado, cuidado, perquè jo això no ho tinc tan clar. I quan veig instal·lacions de 300.000 tones per fer el forn de la fàbrica de reciclat de Castelló, tocant a Lleida, perquè ja ens vindrà la fusta al Pirineu. Bueno, jo crec que el Pirineu farà el millor que pot fer. Primer és prioritzar aquesta funció tèrmica. I has deixat un altre que igual no he contestat. Segur. Per això no me'n recordo. La gestió que cal fer en els boscos pot modificar, diguem-ne, el tipus d'arbrat, primera per adaptar-se al canvi climàtic i segona potser també per fer un ús de la llenya, de la fusta. Aquí nosaltres tenim un hàndicap. A Pirineu estem apostant per una silvicultura el més propera als processos naturals. No estem fent plantacions i, per tant, no, tota la regeneració pràcticament és natural i el que esperem quan obrim espais és que entri la planta més adaptada, autòctona, en aquelles noves condicions. Per tant, plantejar, ficar alguna espècie que sigui més rendible pel tema energètic no està ni de bon tros previst. El que sí que està previst és que per la millora de tota aquesta superfície arbrada hi haurà excedent o hi haurà aquesta necessitat d'utilitzar-la a nivell tèrmic. Però a nivell silvícola no farem canvis, com per exemple passa... És que tenim una silvicultura molt diferent, el que és Amèrica, el que és el nord d'Europa o el que és la zona atlàntica, de el que fem a la resta d'Europa, inclòs també nosaltres, que és molt més de regeneració natural i d'acostar-nos al màxim als processos naturals. Aprofitaments per fusta. Bueno, quan aquí se fa un aprofitament, surt de tot. Surt fusta, es mira la millora d'aquell bosc i amb això surt una porció de trituració, que anirà a trituració, una part que és de fusta de més qualitat i una altra pues, que no servirà per tanta qualitat però que serveix per serra. Però no es va, un ajuntament aquí no va buscant la fusta de qualitat, no va buscant únicament biomassa, va buscant gestionar un territori i a partir d'això la millor sortida per cada producte. Sí, i amb aquesta línia, o sigui, sí que és veritat que la Seu, per exemple, és el terme, és dels més petits de la comarca, però amb les calderes que hi ha instal·lades i amb el consum que pot tenir la Seu, doncs això pot, esperem, que motor per tota la comarca i més, i estem envoltats de municipis com Ribera d'Urgellet, com Valls d'Aguilar, com Montferrer Castellbó, com Valls de Valira, que són gegants amb uns boscos carregadíssims, que justament si consumim en proximitat el que fem és revaloritzar també aquesta fracció i al cap i a la fi doncs, que la cadena de valor augmenti. Necessitem les capitals de comarca perquè facin de motor. Per exemple, Bellver, Martinet tenen tot molt preparat amb centres logístics i demés i són excedent, tindran estella de sobres. Fins que Puigcerdà i la Generalitat no es posin les piles en fer el que es va acordar el 2015, un acord de govern, de que totes les instal·lacions de la Generalitat passarien a biomassa i no s'ha complert pràcticament. Però en el moment que, per exemple, Puigcerdà posi a l'Hospital Internacional, que ja ens el van imposar els interessos gasístics, ens ho van imposar amb gas, quan ja es va proposar que fos amb biomassa. Quan l'Institut, quan el Col·legi Alfons I, quan totes aquestes instal·lacions s'hi posin amb biomassa, ajudaran a traccionar els pobles que els hi sobra. Andorra quin paper pot tenir en tot aquest? Andorra és insostenible des de tots els punts de vista. No et puc dir, sí que sé que s'estan ara, els estem ajudant, han fet l'inventari forestal, saben el que tenen, el que creix, tenen un consum brutal tèrmic i evidentment els boscos que no s'estan gestionant res, però és que també són difícils de gestionar, els arribarà per una fracció reduïda per fer autoabastiment de necessitats tèrmiques. Jo crec que tenim aquestes necessitats de gestió forestal i com s'ha dit també abans, les necessitats de generació energètica. Crec que la companya de l'OCTE ha presentat el Proencat, els objectius, i les cobertes estan molt bé, hi ha un objectiu, nosaltres sabem el que és fer cobertes fotovoltaiques i tot el que costa, per tant hem de fer parcs, camps fotovoltaics. Aleshores,
A mi m'agradaria que d'alguna manera hi hagués més coordinació entre la planificació forestal per recuperar espais i crear aquests espais tampoc que deies abans, no sé com ho deies, però per preveure també que generin nous espais que siguin aptes per la generació fotovoltaica, en aquest cas, o renovable en general. El Pirineu és relativament fàcil perquè estan els ajuntaments. Els ajuntaments són els aglutinadors i els líders. Quan se planteja una comunitat energètica, segur que contemplarà el tema de plaques. Rosella ho ha comentat, que ja tenien una comunitat energètica que va néixer per plaques, però que segurament també jugaran en la part tèrmica. La veritat és que a mi em suscitava inicialment, i això ho havíem parlat amb l'ACM, no tenia clar el paper de les comunitats energètiques amb la sobirania que ja tenen els ajuntaments amb les seves xarxes per consum propi. Però sí que és cert que si estens a la ciutadania la venda de calor, pot ser interessant, té punts molt interessants. Té l'inconvenient de que igual perds part de poder com a ajuntament i has de consensuar més les coses, però té un gran avantatge que els pobles de Pirineu apreciaran, i és de que fas partícip a la ciutadania de que el bosc s'ha de gestionar i com s'està gestionant. Per tant, puges al carro a tota una població que fins ara es manté aliena a aquestes necessitats. I que té els seus punts positius i negatius, i cada entitat haurà de valorar. Vull ressaltar també el que ha comentat el Xesco de passada, la gran importància que poden tenir les empreses de serveis energètics, que fins ara no s'han fixat al Pirineu perquè eren petites calderes, i algunes que ho han fet, els ha costat, el Moisès no ho ha comentat, però ells ho van fer i es va presentar una empresa relativament gran i han tingut moltes dificultats perquè surtin els números. En canvi, quan escalfes un poble sencer, aquí a les empreses ja els pot ser més atractiu. I aquí la col·laboració públic-privada serà segur necessària i superinteressant. La col·laboració interadministrativa, però sobretot públic-privada. Parcs fotovoltaics sense treure terrenys de conreu. Aquí tenim moltes possibilitats, moltes, moltes. Tot és un tema de planificació. Per això és molt interessant també el que està fent la Generalitat de fer estudis de paisatges resilients, que s'han fet ja en diferents territoris. Això et permet ajuntar totes les visions de les administracions i de molts usuaris per dir, ostres, si els GRAF, els bombers diuen que hem de trencar l'espai, si per ramaderia extensiva també interessa, si posar plaques no interfereix a que pugui passar el ramat, si, bueno, tota una sèrie de coses on en el mateix territori poses d'acord a tota la gent que té alguna cosa a dir. De lo contrari, el que tenim, i això és típic en les administracions, que són compartiments molt estancs, cadascú té una visió. I com deia també la Roser, hi ha visions de tota mena. Aquest exercici de paisatges resilients, que ara també es començarà a la Cerdanya, una part de la Cerdanya, més la lleidatana, permetrà posar en el mapa el que s'ha acordat a nivell de moltes visions diferents. Una pot ser aquesta. Gràcies. Paco, números. Tenim algun estudi? Ara, tenim algun estudi econòmic a gran escala del que suposaria això? És dir, el primer problema que tenim és la manca de treballadors al sector forestal. És a dir, no tenim gent per entrar a bosc. Això se soluciona amb formació, amb promoció, amb qualitat, no? amb llocs de treball més ben remunerats, amb una inversió en maquinària important, cara, costosa, amb una flexibilització de l'utilització d'aquesta maquinària, amb un paisatge que tu saps que la sensibilitat del món conservacionista vers el Pirineu és superior per exemple, al Baix Obregat, no? Per posar un exemple. Això és una part. L'altra part és, estem parlant de la col·laboració públic-privada. Tu saps que la col·laboració privada vindrà condicionada per això, perquè surtin una mica, que surtin uns números atractius. I després tota la part, diguéssim, és a dir, jo m'imagino que ja teniu
dades fiables del cost real del que suposa actualment aquest sistema que ja heu aplicat a diverses zones, no? La Cerdanya com a pionera, però teniu molts anys d'experiència. Sabeu el rendiment, sabeu quina aportació requereix de caler públic extra perquè el cost de l'energia sigui assumible, no? Teniu algun número a gran escala d'aquest gran pla? Ara no la tenim. També t'he de dir que després de 35 anys d'exercici professional no m'atreviria a donar solucions de què passa amb els treballadors, què passa amb la mecanització, què passa amb l'entrada del capital privat, amb totes. El que sí que tinc clar és que el sector forestal internament no s'arregla i no confio plenament en la seva capacitat de reacció cap a la revolució que significarà la bioeconomia. No hi confio tampoc en les administracions, havent treballat bona part de la meva vida en elles, per estar totalment en la línia que fa falta, però en canvi cada vegada confio més en el motor de l'economia. I la bioeconomia aquí serà una revolució com ho va fer la industrial. Ens trobarem problemes, ja els resoldrem. És a dir, si hi ha una demanda, hi haurà solucions. Si no tenim algú que traccioni, no li trobarem ni li buscarem solucions. A la part econòmica, nosaltres sí que tindrem, a partir dels avantprojectes, sabrem els costos. Sabrem els costos de 10 xarxes de calor, el cost del que suposarà el projecte, però sobretot de tirar-ho endavant. Quan hem parlat d'aquest projecte, per exemple, el president de la Diputació de Lleida, la primera reacció és de dir, uf, quina por, on ens estem ficant? Quants diners s'haurà d'invertir en tot això? Tampoc tenim alternatives. Aquí caldrà diners, però que hauran de sortir dels particulars, és a dir, cada particular que pugi a una xarxa de calor haurà de posar un intercanviador, haurà de pagar ell, igual que paga la caldera de gas. Les administracions, doncs la Generalitat amb l'ICAEN, les diputacions amb la seva mesura, però sobretot després també el capital privat. El capital privat, tu saps que quan més gran és una xarxa de calor, més atractiu pot ser pel capital privat. Bueno, a partir d'aquests 10 avantprojectes veurem quina de les proves pilot arranca. El que sí que sabem és que hi ha d'haver algunes xarxes de calor que comencin a funcionar, assegurant al màxim, perquè no tinguem experiències dures, que sapiguem que poden funcionar, i anirem polint aquestes coses. Perquè si hem de tenir tot lligat, ens passarem 10 anys més fent estudis, i no volem fer més estudis, el que volem ja és començar a fer que les coses passin, que canviïn ja d'una vegada. No, ja et dic, amb el projecte és el que diu el Paco, ja veurem la magnitud de tot plegat, però per exemple el viatge que vam fer al Sud-Tirol sí que ens van indicar que les xarxes de calor que s'havien fet allà amb una inversió pública, amb una ajuda pública del 30%, després eren sostenibles econòmicament del tot. És més, vull dir, les xarxes estaven amb créixer, volien totes elles créixer, exacte, han retornat els crèdits abans del que s'esperava, per tant la viabilitat econòmica aquí al Sud-Tirol hi ha sigut, i deien això, hi ha d'haver sí una aposta pública inicial, ells ens parlaven del 30%, fixa't que la del 100% era justament la que no era sostenible, però la resta aquí, la resta sí. Sí, hola, bones. Bueno, coincideixo que la jornada, felicitats, molt, molt interessant, i una miqueta el que estàvem comentant, perdoneu, però ara que he parlat dic, hòstia, com has agafat el micro amb aquesta veu, no? Però bueno, hi ha això que he de tirar en banc. Col·laboració interinstitucional és bàsic, col·laboració privada ciutadana amb les comunitats energètiques molt interessant, i el que comentàvem a l'últim, que també ha comentat el senyor Radere, de que hi hagi projectes. Fixeu-vos, les polítiques europees van per transició energètica, per valorar proximitat, valorar que es quedi, que aprofitar recursos de proximitat i que l'impacte sigui a nivell de proximitat, i que es faci a través d'aquesta col·laboració. I ara precisament està oberta aquesta convocatòria famosa del Simplementa, en el qual nosaltres estem dins d'Osona Energia, acompanyarem, no sé si es pot dir, unes 40 projectes amb aquestes subvencions, i l'àrea tèrmica
subvencionat el 80%, xarxes de calor, 80%, i tenim dificultats de trobar projectes. Si hi hagués projectes, doncs fàcilment es pot acabar fer aquesta empenta que a vegades costa de que la col·laboració pugui privada, però a base de veure que aquesta possibilitat de finançament pot tirar endavant, no? Al marge de que llavors els usos tèrmics, com que hi ha diferents sectors que consumeixen en diferents horaris, doncs te fa molt més eficient, etc, etc, i pots començar a crear aquesta nova cultura. Per tant, molt bona idea la de fer projectes, fem-n'hi, perquè és molt important que quan surt alguna ajuda puguis tenir algun projecte per poder presentar, perquè si no ja ho sabeu, les ajudes surten en 4 dies i no tens possibilitat de poder vehicular. No vull dir que tant de bo tot això et poguéssim tirar, no? 4 o 5 anys enrere, quan sabíem que ens sortiria aquestes oportunitats de subvencions i que haguéssim pogut començar a dimensionar projectes pilots que es poguessin replicar. Que són viables segurament sense subvenció, però hosti, doncs ja que hi ha subvenció, doncs aprofitar-les. Contestar aquest comentari, podeu seure, eh? No, no, és que no s'ha de contestar perquè és, estem d'acord, vull dir. A veure què diu el sector privat. Bon dia, soc Pere Sala de Sala Biomassa i membre del clúster. He fet moltes notes, evidentment no els puc fer totes perquè ara no els puc comentar totes, però sí que poder, tinc interès en comentar i coincideixo amb l'aportació d'en Raimon de que tenim un problema de mà d'obra, que tenim una mitjana d'edat molt avançada i que hem de preveure com mantenim aquesta massa de mà d'obra que és imprescindible per afrontar tots aquests projectes. A nivell de mà d'obra és un teixit professional que està molt precaritzat i que hem de tenir clar que una de les bases serà que estigui ben pagat per poder atraure aquest ofici. Llavors, per altra part, estem promocionant les xarxes de calor com a models més eficients que les calderes individuals, però després m'adona la sensació de que cada ajuntament fa el seu projecte individual, que és precisament el contrari de lo que seria una xarxa de calor, que seria ser més eficient, sumant esforços a nivell de territori. Tot té la seva mesura, les distàncies. Per altra part, hi ha un aspecte que ve relacionat amb les dues coses, que és el preu final de la biomassa, el preu final que la biomassa entra en la caldera. Quan parlem d'aquests projectes que són molt idealistes, perdona, no són idealistes, són ideals de valorització de la fusta del territori, veiem que poder no es compta del tot bé o no es vol comptar a quin preu entra aquella biomassa. Perquè veiem unes fotografies que hi havia una fusta excel·lent per a altres aplicacions, que si miréssim la classificació, tal com s'ha dit el ponent de la Mancomunitat de Berga, doncs és indispensable perquè el balanç econòmic de l'aprofitament forestal surti, perquè la biomassa està molt bé, és una oportunitat, però amb la biomassa sol no podem, a nivell econòmic no podem aconseguir la gestió forestal sostenible dels boscos que nosaltres volem, a no ser que hi hagin diners exteriors, externs, després que arribin. Llavors, no ens plantegem el preu que entra la biomassa a la sitja quan és tota una transformació pública, però sí que la discutim després quan resulta que fem una compra privada de biomassa. I això penso que poder no és prou just. Sort que pres nota, Pere. Perquè, a veure, amb el tema de mà d'obra, que quan ho ha comentat Raimon no volia entrar, però bueno, és evident que és el principal problema que tenim en el sector forestal. En diferència, a part de que no tinguem prou valorades o valoritzades les cadenes, però el primer escull és no tenir mà d'obra. I segurament el primer que s'ha de capgirar, sobretot en la població jove de Pirineu, és que l'ofici de forestal és dels més dignes que es poden trobar, que és treballar la natura d'una manera sostenible i amb coneixement,
Això no ho sap fer tothom. És a dir, hem de treure aquesta criminalització que tenen i, doncs, igual que els xavals que hem contractat a la Vall d'Aran per fer servir el cable telefèric amb total qualificació i demés, nosaltres estem orgullosos d'aquests xavals, amb una formació, i ells estan orgullosos del treball que fan. Hem d'aconseguir, doncs, que el jovent d'aquests pobles, doncs, miri també cap a aquesta activitat. Amb això, hi ha una part també del centre que heu de comentar, que també està treballant amb les escoles agràries i sobretot amb el SOC de cara a que tant sigui per cicles reglats com per aquests xavals que abandonen l'educació, que en formació dual pagada pel SOC, que tinguin una manera fàcil d'entrar en el circuit forestal. Sabem que igual és un 10-15% de reenganxar-se en el tema, però pensem que és important. I després també apostem molt per la mecanització. En el moment que hi hagi el màxim de mecanització, a aquests xavals joves els agrada molt més remenar una màquina que no una motosserra, una màquina grossa que no una motosserra, i per això també intentem, doncs, introduir maquinària més lleugera, maquinària diferent, cable telefèric o les mateixes processadores que ja teniu, que ja tenim i que també es poden utilitzar en molt més territori del que actualment s'estan utilitzant. Hi ha molt prejudici, a la mecanització i no tenim cap altra sortida. Però no tenim fórmules màgiques amb això. El que comentaves de xarxes de calor entre pobles. Per experiència el que et puc dir és que les que s'han fet poble per poble han funcionat sense problema i estan creixent. I ara es plantegen treballar conjuntament. Per exemple, Bellver i Martinet, igual se mancomunen, però cadascuna té el seu funcionament. Cada ajuntament és que té la seva manera de ser i de funcionar. És molt difícil, ho dic per l'experiència a Cerdanya, per la resta de Pirineu, d'agrupar-se. Ho han pogut fer, per exemple, al Berguedà, i han intentat, i la xarxa, la licitació que van fer per tenir calderes amb una sola licitació ho van fer, però estan tenint molts més problemes que els pobles com Llavorsí, com el Pont de Suert, com Bellver o com Martinet. Estan tenint més problemes. Jo crec que, i sobretot si es plantegen xarxes de calor municipal, fer-ho amb més pobles igual és un tema d'escala i interessa per agafar el capital privat d'empreses de serveis energètics potents. Bueno, és possible, però hi ha d'haver un actor que aglutini, perquè si no, per iniciativa de l'Ajuntament, cada ajuntament funciona al seu estil. I la veritat és que el resultat no és dolent. Jo no conec, a part de GES, cap experiència de calderes per escalfar instal·lacions municipals que hagi fracassat. Que és millorable? Sí, sobretot en el tema de les sitges, que la pifien contínuament en determinades qüestions de descàrrega i demés, però tothom està content del sistema. I el preu de biomassa, hem vist arbres que podien servir per a altres usos. Clar, conec el cas de Bellver. Bellver diu, si m'estan pagant la fusta en peu a 12 o 15 euros, jo ho valoritzo més en biomassa. Jo ho valoritzo més cremant-la. Això és una decisió sobirana del propietari. En el moment que aquesta fusta en peu, de fet els últims 3 anys ja s'ha notat la diferència, vagi pujant de preu, doncs, bueno, com que l'Ajuntament té de sobres, de moment té de sobres, doncs s'acabarà d'estriar. Però no pensis que no es valora en la branca pública que hi ha un preu diferent de la branca privada. El cost de transport de bosc a pati, el cost que ha tingut també l'Ajuntament en el pati, el cost d'estellat i el cost de transport cap a la caldera és un preu igual que el privat. No hi ha, no està subvencionat aquesta part. I jo sé que algun d'aquests ajuntaments, quan ha de vendre la biomassa, doncs l'està venent a un preu molt comercial perquè té els costos també molt comercials, 90, 100 euros, i al costat francès encara més car. Vull dir que jo crec que sí que es té en compte aquest preu, el preu, quan se fan aquests projectes, es té en compte, i l'avantatge a nivell municipal és que hi ha bastant marge econòmic. Si comptes el que t'estaves gastant en gasoil i comptes que havies de fer igualment silvicultura i que demanes les subvencions com qualsevol propietari privat o públic per fer les aclarides i demés, els números als ajuntaments els estan sortint molt bé i per això continuen creixent.
No, jo només volia el fet que has dit això dels projectes de fer-los de més d'un municipi. Nosaltres que ni tan sols hem plantejat l'abast municipal, perquè els municipis d'aquí Pirineu poden tenir 20 pobles, per dir alguna cosa. I justament les xarxes de calor, on poden ser una solució, és on hi ha un consum continuat. Per tant, pobles que puja la gent al cap de setmana, de molta segona residència, o sigui que no hi ha una continuïtat urbanística amb un consum diari, la veritat és que no és una bona alternativa, perquè la inversió no et generarà. Llavors, jo crec que les xarxes de calor s'han de planificar per poblacions, o sigui, per nucli, i després el que hi ha al voltant de les xarxes de calor, com pot ser els punts logístics, els aprofitaments i tot plegat, aquí sí que crec amb la col·laboració de territorial més gran. No, jo crec que perdó. Potser no m'he explicat bé, llavors no em referia a les xarxes de calor, sinó me referia a la xarxa d'aprovisionament de la biomassa i en els espais de trituració i de distribució, que sí que podrien ser supramunicipals per ser més eficients, perquè no té sentit pot ser que en 20 quilòmetres hi hagi 4 centres. Estem duplicant costos. Tota la raó, tota la raó. L'experiència, el que ens ha dit, el mateix que abans, que els pobles que jo conec no han volgut col·laborar i estan obligats a fer-ho, a la llarga estan obligats a fer-ho, i sobretot a nivell de propietat municipal, mancomunar-se per fer això és interessant. També és interessant, i això hem tingut tu i jo alguna discussió al respecte, amb visions diferents, que el sector privat també podria participar. Però jo sempre defenso que és molt lícit que els ajuntaments propietaris forestals, que a la vegada també tenen el consum tèrmic, vulguin ser amos de la part estratègica. I la part més estratègica que hi ha en la biomassa és el centre logístic. El consum per descomptat, però el centre logístic és el que dona més sobirania a un ajuntament. Per tant, és lícit i normal que aquí se plantegin iniciatives com la del Pont de Suert, com la de Llavorsí, com la de Bellver, com la d'Alp, és lícit. Però segur que si s'agrupés funcionaria millor. Hola. Hola, hola. Mira, jo sóc la Rosa Fàbrega i sóc l'alcaldessa de les Valls d'Aguilar, que toca a Soriguera i és un gran municipi amb 125 quilòmetres quadrats, però que hi vivim permanentment, som com 125 persones distribuïdes en 13 pobles. Llavors, aquests municipis també existeixen i ja ho sabeu bé vosaltres. I m'ha interessat la jornada i posem que m'haguéssiu convençut. Després de 4 hores aquí sentada. I encara que sigui una persona molt motivada amb temes mediambientals, que ho soc, i l'Hermen ha mencionat que a casa nostra vam ser uns dels pioners en tindre una cooperativa de renovables ja fa més de 30 anys. I a casa meva, també a les meves cases rurals, cremo llenya amb un district heating des de fa més de 15 anys, o sigui que la motivació la tinc, però jo com a alcaldessa, per poder-ho fer en el meu municipi, no trobo que tingui el suport necessari per poder-me atrevir. I fa 30 anys, quan vam fer la instal·lació d'energia solar amb diversos en masies de la comarca, amb 30 instal·lacions, doncs tenia l'Hermen Llobet, supermotivat, que se'ns ha anat a Sant Pere de Torelló, malauradament, en lloc de quedar-se a l'Alt Urgell, i ens va fer els projectes i ens va venir a convèncer i ens va anar al darrere, i fa 30 anys ho vam aconseguir. I ara, possiblement, hi ha subvencions, però clar, un municipi com el meu necessita la subvenció gairebé al 100% o no la pot aconseguir.
o sigui, no pot fer l'obra perquè no tenim recursos de res, no tenim per no tenir ni un sol bar en tot el municipi. I algunes d'aquestes subvencions, per exemple, en vam demanar una, el DUS 5.000 a l'ICAEN sobre reformes energètiques, i vam estar tan agraïts després de que no ens la donguessin. Tan agraïts, perquè si ens arriben a donar hagués sigut la ruïna total per diverses generacions del meu municipi, perquè hagués estat impossible fer tots els requisits i aconseguir tot el que es demanava, i vam estar saltant d'alegria quan més tard vam saber el que havia, la osadia que havíem tingut en demanar en un municipi tan petit una cosa tan extremadament complexa. I de moment les coses han de... M'encantaria a la capital, o sigui, m'heu convençut, a la capital del meu municipi, Noves de Segre, m'encantaria fer un district heating per poder donar servei a l'Ajuntament i als veïns que ho volguessin, però crec que estem a anys llum de que jo i el meu equip ens puguem atrevir. I és el que ho veig. Bueno, ojalà que em diguéssiu que no, que estic totalment equivocada, però ho dubto molt. Rosa, jo et faig una breu resposta, però que sí que agrairé que Roser o Josep Maria Poc, que són d'ajuntaments petits i que han passat per experiències similars, que et donin ells la seva fórmula o l'explicació. Jo el que sí que et puc recomanar és que no siguis la primera. És a dir, que en aquest cas sigui la seu el que faci de motor de tota aquesta economia, que els boscos que tens al terme municipal comencin a funcionar perquè la seu consumeix el producte i van a buscar-te aquell producte. Crec que d'aquesta manera et preserves de fer aventures o salts sense xarxa. I Josep Maria, que tu tens experiència en el que és la caldera de l'escola, de l'INS, o Roser, que també ha tingut experiència i de com se les van empescar per poder posar calderes primer petites i després com han anat incrementant-les. Bueno, bé, jo sóc... Jo diria que bueno, primer es va trobar una ajuda, una subvenció, que devia ser el 80 o el 90%, i a partir d'allí pues, l'Ajuntament va haver de ficar el 10 o el 15% que el restant. Es va fer la caldera i després es va fer la xarxa, es va fer la distribució, i també aquí se va poder connectar amb dos particulars, ¿vale? Més a més de l'Ajuntament, l'escola, i bueno, i a partir d'allí pues, s'ha mirat d'anar continuant i tal. El que passa és que nosaltres vam ser dels pioners, dels primers que vam ficar caldera, i ens va portar molts problemes aquesta caldera, encara n'està continuant portant, perquè la seva manera de subministrament és a través de piscins fins. Val? I de moltes cada dos prestes se col·lapsen, o es trenca el piscins fi, o moltes coses així, ha sigut una mica problemàtica, però també el problema que vam tindre també va ser el lloc on la vam haver d'ubicar, vale? La ubicació d'aquesta caldera. També al costat mateix hi havia el pati de l'escola, i també vam tindre problemes i d'això amb molts dels pares dels crios allí, perquè al principi tenien por dels fums i els gas, bueno, el que... I després es va comprovar que tot això d'aquí, darrere, i ara tothom estava prou content, no? i molt satisfet. I les ganes que tenim és de veure si la podíem ampliar, això sí. Però ja es anirà bé, a veure. Vale? Molt bé, moltes gràcies. La clau està en començar a poc, com van començar ells, tenen intenció de créixer, però com que som un poblet petit, doncs aniran fent. De moment ja han comprovat que funciona, amb les errades, com sempre, de la ubicació, de la sitja, de la qualitat del material al començament, que era, en aquest cas, comprat a empreses, si no vaig errat. Rosa, a Montellà Martinet doncs, vam començar també per una petita caldera que estés a l'escola, vam tenir un ajut de l'INCAEN i vam acabar de cofinançar. Sí que és veritat que era un mòdul compacte, com que volíem fer la descàrrega per gravetat, l'únic que ens va caldre és fer una miqueta de rampa. Teníem un problema que no teníem un espai
diguem, amb propietat de l'Ajuntament, vam arribar a un acord doncs, amb una associació perquè ens cedís a bastants anys doncs, poder ubicar la caldera en aquell punt. Ara si, quan ens haguem d'anar, ja amb aquest temps hem comprat un petit espai al costat, ja podríem desplaçar, vam buscar, intentant fer la mínima despesa, buscant-la a prop, no? Doncs perquè tot el district heating, que també valia molts diners i realment havíem comprat la caldera, saps? Sense pensar gaire, no? És el que té a vegades ser pioners, no? Pensar pues, per on ha d'entrar. A més, era un lloc que no existia, que es va construir, era el local social, no? L'escola sí que sabíem i havíem de buscar un lloc una mica aquí distant. I després, a poc, les altres. Clar, nosaltres hem fet els equipaments que han donat, que, diguem, que tenim les calderes a dins, molts els han fet la brigada. Pues, algú que té una mica de traça, no? Pues, per no fer massa despesa, doncs, han fet els equipaments. I l'última vam entrar en la més gran, que seria la més cara, doncs vam entrar en el Forest Fort local, que en una primera edició ens va pagar el centre logístic, que és el que ens va fer assentar-nos l'aposta cap a la biomassa, i després la caldera gran a Martinet. A poc, amb tot això han passat 15 anys o 16, no sé, bastants. Jo, aprofitant que tenia la Roser aquí al costat, sí, soc Josefina Lladors, presidenta del Consell Comarcal de l'Alt Urgell i alcaldessa de Ribera d'Urgellet, i volia fer dues aportacions, una com a presidenta i una altra com a alcaldessa. Com a presidenta, perquè justament ella ara ha parlat del Forest for Local, que era un programa en el qual nosaltres ens hi vam sumar com a comarca i que jo crec que no hem arribat ni a mitges del que es pretenia amb el Forest for Local. Ens hem acabat amb un quart i, a més, com a alcaldessa, nosaltres al nostre municipi ens van posar dos calderes a l'Ajuntament i a l'escola i ha sigut un desastre, ha sigut un fracàs. I, per exemple, estem gastant molt més ara, econòmicament, estem gastant més en Estella que el que gastàvem en gasoil. Amb la qual cosa, nosaltres no vam tindre el problema amb les famílies de l'escola, sí que tenim la caldera, ho tenim tota la instal·lació feta al pati, però no hi va haver problemes amb les famílies ni res, però sí que hem de carregar molt sovint, ens ho porta Integra Pirineus, el cost és elevadíssim, i comptem amb Integra perquè lògicament vull dir, no entenem que haguem de comptar amb ningú més aquí a la nostra comarca, no? Però l'experiència que haurem tingut amb el Forest for Local per molts motius i perquè pues, és igual, no cal entrar-hi, però ens hem quedat a un quart del projecte. A nosaltres ens hauria encantat a nivell de consell poder anar a aquest viatge del Tirol també per conèixer aquestes altres possibilitats, aquestes mancomunitats de municipis, però no se'ns va convidar, no hi vam anar. Bueno, és igual, ja mirarem de trobar altres maneres, perquè sí que un dels reptes que tenim per davant com a comarca, i ho tenim claríssim des del Consell, és que hem d'anar a totes amb la gestió forestal, amb la biomassa, i perquè ja tenim una base per on començar. El que passa que nosaltres vam començar a poder ser a nivell de comarca, teníem, en principi estàvem projectades unes 13 calderes, i va haver ajuntaments que es van començar a retirar de la cursa, diguéssim, hem acabat amb 7 o 8, i crec que quasi bé tots els municipis han tingut un problema o altre en poder acabar tot aquest procés. Això entenem també que desmotiva una mica a l'hora de continuar, malgrat que sabem, la immensa majoria, que no tenim un altre futur en una comarca com la nostra. I sobretot penso que es parla molt del bosc públic, evidentment, en el qual els ajuntaments doncs, hi tenim molt a dir, però hem de pensar moltíssim també en el privat. Els nostres municipis tenim una extensió molt important també de boscos privats, de boscos on al seu moment els nostres padrins anaven a fer llenya, els nostres pares encara, però les nostres generacions d'ara cada vegada menys, i n'hi ha molts que ni saben ja on hi ha els boscos de la família i estan totalment abandonats. Llavors la part privada ha de ser sí o sí amb qualsevol projecte que es faigo. Amb això, Josefina, tota la raó que les experiències que surten malament, això ens és un gran problema, i el PEC, el projecte aquest que va plantejar la Diputació de Lleida, va suposar molts problemes en alguns pobles. Altres se'n van sortir bé. Tens al costat a la Roser, que se'n va sortir bé i bé, però la Vall d'Aran també te podria explicar els problemes que ha tingut amb el centre logístic que s'havia de fer amb aquest projecte. Aquí va haver problemes
de com se van fer els plantejaments locals i problemes de funcionament de la Diputació, que amb aquest projecte no va ser potser prou àgil o no va comptar amb tota la tramitació que s'havia de fer amb altres organismes, comarques, i, bueno, i és que aquest país ho han fet tan complicat i un projecte d'aquests ho has de fer tan ràpidament que de seguida que passes per l'interventor i que fas la licitació i que fan... Bueno, quan més gran és l'administració encara és més complicat. Però a part d'això, bueno, tota la raó. I amb el tema de preus, aquí s'ha d'anar en compte i aquí li donaré la raó al sector privat. És a dir, el preu de la biomassa ha de ser competitiu encara que t'ho faci qui sigui. Però el preu de la biomassa ha estat per 90-100 euros i vosaltres doncs, heu pagat més. I després el sistema de descàrrega és bàsic i això pot encarir moltíssim també. No ha de sortir més car la substitució del gasoil, al contrari, si hi ha molt de marge. Això és perquè hi han hagut errades en la cadena que en aquest cas s'han anat sumant, però és que qualsevol dels alcaldes que ho estan fent fan càlculs. El del Pont de Suert, jo me'n recordo, que tenia previst de fer-ho amb gas, i en el moment que ho va fer pel sistema de biomassa, diu, és que clar, havien fet unes quotes dels socis i de més pel gas i ara que ho han fet amb biomassa ens sobren diners perquè no comptaven aquest estalvi. En general, si les coses es fan bé, surten els números. Si us sembla, ho deixem aquí, passem la paraula al David Servat, el tinent d'alcalde de Vilaseu. Bé, seré molt breu, que crec que en aquesta hora ja hi ha una mica de gana. Acabem aquestes jornades. És un pas més. Com hem vist avui, s'ha fet molta feina, s'està fent molta feina. També és veritat que en queda molta per fer. Sabem de la importància de l'administració, de la direcció que hem de prendre. També és veritat que hem de saber com arribar a la gent. És molt important sensibilitzar. Els números que ens ensenyava el Paco parlen per si sols. Hem de ser capaços d'explicar que no talem arbres, sinó que gestionem boscos. I hem de saber explicar també la importància del que fem, sobretot perquè com a administració la direcció que prenem és ferma i tothom l'ha d'entendre i s'hi ha de sumar. No vull estendre més, han estat unes jornades molt profitoses, no seran les últimes. Només donar les gràcies a tota l'organització, a tothom que ha contribuït, als ponents, als assistents. Gràcies especial a la Marta Marçó, que no s'ha fet pesada, ha sigut molt professional per aconseguir que tothom arribem aquí. I res, que espero que ens puguem veure molt aviat. Jo, només un minutet, també evidentment agrair-vos a tots que a més és que sé que uns quants veniu de lluny, fins i tot teníem gent de representació de la Terra Alta que ja han marxat, és a dir, que agrair-vos. Espero que tota aquesta jornada hagi servit doncs, per mi que doncs, superar més aquestes barreres que tenim per impulsar aquestes altres energies renovables que no se'n parlen tant. I res, i només per acabar, també comentar-vos que si hi havia algú que no estigués registrat, que no passa res, però simplement que si vol saber on és l'enllaç per enviar-vos l'enregistrament, doncs que m'ho feu saber i us apuntem sense cap problema. També comentar-vos doncs, que des de l'ACM, concretament des de la Fundació Municipalista per Impulsar el Territori, que aquí teniu el Sergi Penedès, doncs que també podeu demanar-nos si necessiteu algun tipus de suport, valen? Des del Centre Tecnològic Forestal, evidentment que també. També hem tingut a Marca, que és una altra oficina de transició comunitària, hi ha les OCTES, ja veieu que administracions n'hi ha, és qüestió de treballar plegats per intentar tirar endavant aquestes iniciatives i mirar de superar barreres entre tots. Està bé que hagin sortit també casos que no han anat tan bé, perquè no és explicar situacions idíl·liques, però mirar de superar-ho tots. I res, simplement moltes gràcies. Hi ha un grup, bueno, hi ha uns quants que ens trobem per dinar, no us escapeu, i ens trobem tots junts per anar-hi, i no sé si el deixem aquí. Doncs moltes gràcies. Vale?